Mentre venia cap aquí, donant-li voltes a l'acte d'avui, he arribat a la conclusió de lo útils i necessaris que són aquests tipus d'esdeveniment. Al meu parer, són oportunitats magnífiques que han de servir per donar visibilitat i reconeixement a la tasca que han fet i fan tanta gent i tantes entitats en el decurs de l'any. És aquest el motiu que avui em porta aquí, com a representant de Gràcia Solidària i de tot aquest col·lectiu d'entitats. Són entitats de l'àmbit de la cooperació que actualment desenvolupen projectes de nutrició, d'escolarització, rehabilitació, acolliment, etc. Aproximadament, com sortia en el vídeo, en uns 27 indrets del món i, com no, a Gràcia també. Aquesta tasca de les organitzacions de cooperació de Gràcia, que actualment ja beneficia unes 500.000 persones, lamentablement passa totalment desapercebuda, tant pels mitjans com pel conjunt de la societat. Aquest va ser el motiu central que ens va plantejar a l'hora de crear una associació que aglutinés aquesta part del teixit associatiu de Gràcia, que són les organitzacions de cooperació, i generant esdeveniments comuns i accions vàries de comunicació que contribueixin a una millor visibilització de la gran feina que fan aquestes entitats. Tornant al principi, gràcies als que feu possible aquest esdeveniment, gràcies al jurat i sobretot gràcies als que avui ens acompanyeu aquí. I de manera molt especial, gràcies als que a partir de demà podeu explicar a amics, coneguts i saludats aquesta realitat associativa de Gràcia Solidària. Gràcies.